Aventura, vins i cooperativisme en un cap de setmana entre vinyes espectaculars. La ruta per la vegueria del Penedès la farem en minicaravana, des de Masquefa fins a Vilafranca, i descobrim projectes que tenen com a nexe comú millorar la qualitat de vida de les persones del territori. Comencem al taller de fabricació de Drop Campers, a l'Anoia, on des del 2019 construeixen remolcs camperitzats i personalitzats per a tots aquells que busquen llibertat, disseny i sostenibilitat. Allí ens espera l'Oriol, que ens explica com sorgeix la cooperativa. La idea va començar amb un tiet que va viatjar als Estats Units i va veure minicaravanes per tot arreu i va dir «Ostres, jo en vull una». I a partir d'aquí va començar a construir una garatge de casa seva i d'una forma superorgànica, molts familiars i amics vam anar a donar-li un cop de mà a fabricar-la. I a partir d'aquí neix Drop Campers. Actualment tenen 60 unitats rodant pel món i 3 models de Drop Campers, dissenyades per als viatgers i aventurers més exigents. Hi ha un vehicle recreatiu per cada persona. Hi ha gent que necessita les mateixes comoditats a fora de casa que dintre de casa, i aquí el que venem és un llit molt confortable i una cuina perfecta. Amb això tens un mínim imprescindible per fer un gran viatge. I amb aquestes ganes de recórrer món, fem cap a Guardiola de Font-rubí, on des de fa ben poc hi ha l'obrador col·lectiu La Gatera. Allí ens esperen en Jordi i en Henk, que ens expliquen i ensenyen les instal·lacions d'aquest projecte de producció alimentària tan necessari a la zona. El que busquem des de l'obrador de La Gatera és una versatilitat, perquè l'objectiu no és donar servei a 2 o 3 productors perquè es vagin fent grans, sinó que l'objectiu és donar una porta d'entrada com a viver d'empresa del sector alimentari dins de tot el territori de la vegueria. La Gatera treballa per una economia rural de proximitat, respectuosa amb l'entorn, participativa i socialment justa. En Henk ens ho explica. Una de les idees principals del quilòmetre zero, una mica la simbologia no pròpiament agafada per el slow fooding, doncs que som productors petits, de proximitat i el màxim d'ecològic que podem. Farem nit aquí. Amb la muntanya de Montserrat ben a la vora i unes vistes impressionants, agafarem energies per seguir la ruta demà al matí. Volem gaudir de la pau i la força d'aquest territori. Entre vinyes i grafitis i amb la nostra Drop Camper de cap de setmana, arribem a Vilafranca del Penedès, on coneixerem la història i la feinada del grup cooperatiu d'inserció laboral Entrem. El seu director, l'Oriol Gaspa, ens hi espera. Entrem presta diferents serveis, serveis de jardineria, serveis de neteja, serveis de consergeria. A part d'això, hem creat una línia de més de retail, on tenim una botiga, on tenim una cafeteria, que és l'Espai 6, i també gestionem el que és la part del Caprau. Tenim 2 perfils, perfil amb discapacitat, sobretot trastorn mental, perfil d'inserció. Vull dir que és un perfil que entra a la cooperativa, s'està una temporada i d'aquí al cap entre 1 any i 3 anys, diguem-ne, després surt cap al món laboral. El preparem per entrar dintre del món laboral. I no ens movem de Vilafranca, perquè la nostra ruta pel Penedès acaba a Covides, tot un referent del món del vi i del cooperativisme, que a més enguany està celebrant el seu 60è aniversari. El seu president, el Rafael, ens dona la benvinguda i ens explica per què és important Covides. És la primera cooperativa de Catalunya. Covides som el primer elaborador de vins de la DO Penedès. Entre treballadors i socis en viuen més de 1.200 famílies. Per tant, Covides és important, i és important per la història, és important per tota la infraestructura que generem. Tothom ens ve a trobar, tothom mira de tenir sinergies i som cooperativa, perquè a part de poder explicar que fem vi, que fem cava, que el fem d'aquesta qualitat i que fem aquesta altra i que ens movem per aquí, que exportem, a part de tot això, podem explicar que és una cooperativa, què implica una societat cooperativa i quins avantatges i quins inconvenients té. Quina gran ruta han fet pel Penedès. Hem conegut projectes que donen solucions, que busquen cooperar, que uneixen esforços i que canvien la mirada per projectar el futur amb uns altres ulls. Hem tastat vi i hem desconnectat. Hem sentit la il·lusió dels nous projectes i l'estima pel territori. Hem après de l'experiència dels grans, però sempre amb una proximitat i familiaritat excepcionals. Ens acomiadem de la vegueria del Penedès amb moltes ganes de més. Fins la pròxima Ruta Cooperativa.